No parar de gent, així podríem definir la Diada de Sant Jordi aquest dimecres al centre de Cardedeu. Les parades al carrer dels llibreters i floristes han estat un continu de persones que s'hi han acostat per fer-se amb els seus llibres i roses. Els llibreters valoren molt positivament la jornada. D'infantils s'està venent molt els de la Frozen i després tot el que és el Ken Follen, tot això s'ha venut molt. Aquest any jo et diria que amb allò de la loteria, saps, que està molt repartit, doncs que ho hem repartit molt per tots els títols i que no, jo no et diria que hi ha un títol dels més venuts. A nivell de títols locals estem molt contents perquè s'han venut tots molt bé. I ja et dic, tant el de Lletra Ferides com els de poesia i com aquell tan especial de l'Ares i de l'Alba, doncs han funcionat molt bé aquí els a nivell local. Les cardedeuenques Ares Molins i Alba Dalmau, autores del llibre Estrena, estaven a la plaça de l'Església firmant exemplars. Aquest llibre ens vam inspirar una mica amb el tema del cinema mut, perquè el cinema mut eren fotogrames, eren fotografies en successió, i a més hi havia un petit text que era sobre la pantalla blanc i la pantalla negra, i a més al final vam comptar amb la col·laboració d'un pianista, no? Sí, nosaltres el que vam intentar és explicar una història molt senzilla d'aquestes, de tothom se sap, de la història universal d'un noi coneix una noia, s'enamoren, es casen i llavors entra un amant i una mica desequilibra aquesta mena de panorama tan estructurat. Al carrer, pocs eren els que encara no havien rebut una rosa o un llibre. Ell el regalat un a la meva mare i jo ara aniré a regalar un a la meva àvia. Què te'l dic? El de la Dolores Redondo ofrena a la de Tempestat. Quatre roses. Quatre roses, sí. Per qui? Una pel meu pare, una altra per la meva filla petita, la gran, i la meva dona. La veritat, no tenia pensat comprar res. M'encanta el dia de Sant Jordi anar a les paradetes i anar mirant. Anar mirant una mica el que hi ha, llegir la sinopsi i decidir. I encara estic aquí? Dues. Qui te les ha regalat? La meva parella i el meu fill. Bé, els estic comprant ara. I n'he de regalar un, dos, tres, quatre, cinc, sis. A qui li vols regalar? A la meva dona. A la teva dona? Ah. Molt bé. Cada any ja, si no malament. Malament. Tens pensat quin llibre vols regalar? No, encara no ho tinc pensat. M'he d'inspirar. Però sí, me n'han regalat una ja, sí. Sí? Sí. I vostè ha regalat algun llibre? També, sí. Sí? Sí. Quin llibre? Espera, com se diu el llibre que t'he regalat? Un llibre que t'hagin regalat? No, però ara no. Encara no? Encara no. Ha regalat algun llibre avui? Sí, a la meva parella, al meu germà i a la meva neboda. Ens pots dir algun títol? El del Ferran Torrent, el del Xavier Bosch i un d'un drac per la neboda, que és petita. T'ho ensenyo. Jo fui a EGB. Molt bé, i per què és aquest llibre? Bueno, perquè és l'època de quan jo anava a l'escola i mira, el meu marit li ha fet gràcia regalar-m'ho. A més de la rosa i el llibre com a protagonistes de la jornada, s'han organitzat també altres activitats. La Carme Cinca ha estat la guanyadora del concurs de microrelats organitzat per la biblioteca, on hi han participat 25 autors diferents. A la lliça de les golfes. Havia sentit els homes parlar de les aventures de la crua guerra. A la plaça Sant Corneli, Albert Martín presentava el llibre Rebels amb causa. També a la mateixa plaça, un taller pels més petits els ajudava a fer volar la seva imaginació convertint-los en dracs. I encara a la plaça Anselm Clavé, una sardana ajuntava a tots els presents al ritme del grup musical Vas i Vents.